la teva capacitat de seguir una disciplina la millora. O sigui, tu el que estàs dient d'alçar-te i no pensar en si m'apeteix vull anar a entrenar o no m'apeteix vull anar... No, tu t'alces i vas a entrenar. 3, 2, 1, 0. All engine running. Tenim el gran plaer de tindre el meu amic de ja fa uns quants anys, Guillem. És un plaer estar així. I res, abans de que començarem a gravar, doncs estàvem parlant de per què estem fent este podcast. M'ha preguntat quina era la idea que teníem i doncs la idea jo li la vaig comunicar a Pol com en Nadal o aixina, però jo sempre havia tingut en el cap que jo no sé res de la persona que va ser l'abuelo de m'abuelo, saps? Per exemple. Això és una persona que va néixer en el segle XIX, que no tenim ni idea de què era la seva vida, com es va criar, i molt menys de com es va criar que relaciona ja a les generacions anteriors i tal. I vaig dir, hòstia, pues, no pot ser que d'ací 200 anys ningú sàpiga qui som jo, Eduard, meus pares i tal. Vaig dir, pues, n'hi ha que gravar als meus abuelos, als meus pares, no sé què. Però anem a entrevistar-te a tu un poc. O sigui, anem a fer-te preguntes a tu per a que el tema de conversació giri al voltant del nostre convidat. Vinga, anem a veure. Per on vas a començar? Bueno, per als que no conegueu Guillem ve d'estar este any en Polònia. Així és. Així que valora la teua estada en aquest país, com és aquell país, es viu millor així, es viu millor allí. Pues a veure, de moment vaig a ser acadèmic, no? Polònia és un país on el nivell de vida és un poc més baix que així. Pues no sé, igual allí el sueldo mig o el sueldo més comú serà d'uns 800 o 900, lo que serien 800 o 900 euros per ahí. Yeah. Entonces sí que el nivell de vida és més baix. Les coses són més barates, pràcticament tot és més barat, allí que sí. Per a que et facis una idea, jo pagava allí de residència d'estudiants, sí que és de que era la pública, però de residència d'estudiants sense menjar, és a dir, el que és el techo, la llum, l'aigua i la calefacció, pagava 100 euros. Per 100 euros jo tenia tot això. Ah, Cracòvia. En Varsòvia, en la capital. Varsòvia. Que encara així... Bueno, no ho sé, perquè no he viscut en Cracòvia, però diria que el nivell... Per ser la capital, Varsòvia té el nivell de vida un poc més alt, inclús. Sí. Joder. O sigui, Que estem parlant de la zona més gentrificada i els lloguers clar. més cars del país, també, no? Sí. Oh. I això, és una ciutat completament europea. Jo sí que és de veres que em vaig sorprendre molt de Varsòvia, perquè me l'esperava una ciutat molt més... Sí. No sé, més endarrerida, no? I és una... Més fosca, no? O sea... I que la gent diu, Cracòvia és molt bonica, Varsòvia el decepciona. Pues un poc, si vas en eixa idea, al final acaba passant un poc lo contrari, no? Tu vas a Varsòvia i t'esperes algo que no t'agrade i al final el centre sí que és de veres que està construït en els 70, perquè al final està reconstruït, tot el centre històric està reconstruït, però és molt bonica, és una ciutat molt bonica, la universitat és preciosa i això. I després això té la part del centre històric, que és com més clàssic, i després està la part de centres comercials i tot això, que la zona del Palacio de la Cultura... Això, perdona que t'interrompisca, però anirem posant fotos. Si tens fotos que has fet tu, estaria guapo i les anem posant. Sí, alguna tinc, però... Saps? I si no, per internet i les anirem posant segons ho estàs dient ara, perquè la gent es faci una idea. Sí. O sea, bueno, el valor de la cultura el trobaràs en cualquier puesto, perquè, bueno, és un regal de la Unió Soviètica o algo així, Okay. A Polònia. Entonces, n'hi ha un poc de confrontació ahí en la societat polana. Claro, perquè allí molt, per lo que... Els varsovians tenen no les un poc fa ni puta gràcia, no? No. I bueno, i això, de fet, no sé si volien tombar-lo o algo així, inclús. Ara que està ahí en Varsòvia, en Polònia en general, tot el lío europeista i tal. Pues res, i això. I aquesta zona sí que és més moderna. És diferent del centre històric. I res, a mi em va pareixer una ciutat molt xula, això, un nivell de vida un poc més baix, que això també el permeteix fer una vida més... En Erasmus et donen 300 euros al mes o això m'ho he inventat? En l'Erasmus... Et donen per simplement fet de que t'escollisquen i tal. Et donen un estipendi. Diria que eren... Depèn del país al que vagis. O sea, depèn el seu nivell de vida, no? Uno que siga igual o un poc millor que Espanya, el donen 250 euros. Uno que siga molt més alt que Espanya, per fer-se una idea, pues, els països escandinaus són 300 euros. Després, França,
Espanya, Portugal, Itàlia serien, no sé si són 250, Itàlia no sé si serien 200, i després ja Polònia, països de l'est, 200 euros. Bueno, I igualment. després, si eres becat del Ministeri en l'any anterior, el doble en la quantitat. Uau. O sigui que serien 400, 500 i 600 euros. Ok. La universitat d'allí, o sea, lo que és la... O sea, ja ens has dit que la ciutat està molt guai i tal. L'Erasmus com a tal, com a programa... Com a experiència, no? O sea, el teu... Com és... Com a programa acadèmic... Quina nota li poses a pues, com s'organitza el transport, la universitat, si tens que fer moltes convalidacions de crèdits, si ha sigut molt directe per a tu, o sigui, si has tingut que pillar assignatures que ja havies fet... Sí, la convalidació de crèdits és que això depèn molt de la universitat, Ja, per sobretot això. d'origen. Sí. Bueno, i de destí les també, dos. com d'exquisits es posen a l'hora de convalidar, perquè, per exemple, no sé, la UPV de la Politècnica de València sí que és de veres que és molt més exquisita a l'hora de si aquesta assignatura que vas a fer no té exactament els mateixos blocs acadèmics que tenim així, tu no la fas. Potser has d'estudiar 14 temes, si 12 són iguals però n'hi ha 2 que són així un poc diferents, no alcen molt la mà. Entonces és molt més difícil convalidar, però sí que és de veres que a lo millor les carreres tècniques solen ser més iguals en tota Europa, és a dir, l'arquitectura a lo millor es dona... El temari és molt més paregut Sí, o alguna entre enginyeria països o europeus així. que altres de ciències socials. Totalment, sí. I el tema de l'anglès, suposa, no? Anaves... Vull dir, com era el grup d'estos companys de classe? Perquè suposa que no faries assignatures en polaco, no? Sí, no, jo vaig fer les assignatures en anglès. I sí que és de veres que moltes voltes... Pues, és que al principi vam començar en docència online. Ok. Bueno, mixta. Però al final, a les 2 setmanes mos van tornar a casa i van fer online. I això, però sí, els meus grups a lo millor eren de gent d'Azerbaiyán, record, de Turquia, Wow. tenia un xic de Oslo també, pues 2 alemanes, i és que també com anava fent diferents assignatures de diferents cursos, pues al final els meus companys... Però que no eren persones polaques, entenc. No, la majoria no. Sí que és de veres que vaig agarrar unes assignatures de primer i en primer sí que el grup era tot polaco. Okay. Però perquè eren assignatures troncals també. És que no sé, depèn molt d'això, del curs en el que estigues, la carrera en la que estigues, l'assignatura que siga... O sigui que és molt variable això. Però sí, jo vaig conèixer gent de molts països. Ok, O sigui, era multicultural la classe. nice. I, bueno, el que has dit, ara ja vas a fer quart, o sigui, si no has Sí, tingut bueno, jo problema... estic estudiant psicologia, que clar, no ho hem dit, sí. jo estudio psicologia. Exacte. I ara has fet tercer allí fora Sí. i ara entres a quart com sense res que fer de més, o sigui, ja poden fer les optatives que tu vulguis. Bueno, jo vaig agarrar... O sigui, com ho tens ara muntat Jo em vaig de deixar cara a l'any que 3 ve? assignatures. Per això que diem de que les carreres tècniques solen tindre programes molt similars. Sí, Per exemple, jo en psicologia... És que, per exemple, escolar o psicologia... psicologia dels xiquets i tal, jo no tenia pràcticament allí opcions d'agarrar. Entonces, sí que és de veres que... És que no... De l'aprenentatge... No me recordo exactament com es deia l'assignatura que tenia que agarrar d'ací, però, per exemple, psicologia escolar no la vaig poder agarrar. ja. Allí vaig aconseguir convalidar-me una de, pues això, dels xiquets i tal, però escolar no me la vaig poder convalidar. I me l'he deixat. O psicologia del llenguatge, per exemple. Psicologia del llenguatge allí no donen res, ni siquiera aparegut. Ja. Entonces això me la vaig deixar també. I em queda una altra que ara no m'agrada. Deontologia i valors d'igualtat, que no me la van convalidar. Ok. Vale. I això, pues sí, tinc 3 assignatures i entonces jo aquestes 3 assignatures les vaig tindre que fer un paste ahí en optatives. Vaig tindre que agarrar crèdits optatives. Ok. I la qüestió de la docència, vas trobar que hi havia diferències significatives entre la forma en la que s'imparteixen classes a Polònia, a una universitat europea i a la Universitat de València? Pues no sabria què dir-te, perquè també depèn molt del professor. O sigui, depèn molt del professor i com decidís que donar l'assignatura. I que al final tampoc saps si estan donant la classe d'aquesta manera perquè eres Erasmus, Clar. o el faciliten les coses per ser Erasmus, o és que realment és aixina, o... Ja. Això és difícil saber-ho, no? Però jo vaig trobar que no és l'experiència Erasmus esta que diuen de... No, en Polònia i en Itàlia el regalen les coses, no? Tu sols per anar a classe el posen un 10.
Bueno, pues la meva experiència no va ser així. Això també suposo que depèn de la facultat, dependrà del professor, si vol passar per l'art o no. Però, vamos, la meva experiència va ser això. Vaig tenir que treballar, però no va ser res exagerat. O sigui, vaig tenir que treballar un poc menys que en València, però vaig tenir que treballar. O sigui, no... Alçaven la mà en els plaços, per exemple. Si tu tenies que entregar un treball cada mes, a lo millor el dien, bueno, pues entregamos todos en la fecha del último, pots entregar-me tots. I això sí que ho vaig fer en diverses assignatures. I és que, clar, s'entén un poc que quan eres estudiant d'un centre acadèmic, no, quan acabes d'estudiar allà, el centre se fa càrrec de que tu tingues un títol i vagis per el món, pues, diguem que has estudiat en un cert puesto. Però si han de fer-se càrrec un poc de la teua diguem que aquesta preparació. responsabilitat està diluïda, no? Perquè tu arribes allà i el professor tampoc sap ben bé quines són les teues inquietuds, si t'apassiona enormement la teua carrera o si simplement la fas perquè has tingut ganes d'estudiar i no dedicar-te a la fàbrica. I O has vingut així a veure Polònia, clar. Sí, és que la cervesa suposa que serà més barata que així, saps? Sí, la cervesa barata. Això és una... Bueno, això ja no sé si ho parlarem després, Sí, per favor. O sea, però que voleu que seguim parlant de l'acadèmic? Poden desviar-se. És dels països amb millor cervesa d'Europa, no? Sí. Bueno, a mi és que personalment vaig a fer una confessió així, però a mi no m'agrada molt la cervesa. Ok. O sigui, me la Jo bec no si no l'he n'hi ha- provat en anys. O sea, me la bec si no n'hi ha una altra cosa, però... Eixa passió que li té la gent de... res millor que una cervesa... Bueno, doncs jo prefereixo un Nestí. res millor per fer una bona Sí. panxa, saps? Eh? Res millor per fer una bona panxa que una cervesa. Bueno, Jo és que no soc molt fan de... Però bueno. de les begudes alcohòliques. No, del vi, per exemple, sí que el respecte molt, Ahí té saps? cosetes el vi. Sí, però... Bueno, doncs això, la cervesa molt barata i la festa molt barata. La festa en concret és una cosa especialment barata allà en Polònia. Sobretot entre setmana, que imagine que sols serà horari Erasmus. Erasmus, ja. Claro. Clar, com la gent entre setmana no és de festa, pues suposa que fan les condicions perfectes perquè els Erasmus vagin ahí Proliferen, ¿no? aprofiten el nicho eixe, claro. Creced y reproducíos. Se dijo a los Erasmus. Ja. Ja. Molt bé. Allí tenies... Imagina, si estàs tan fort com t'estic veient, tenies un gimnàs pa... Bueno, ara he perdut pes. O sigui, allí vaig a plegar els 83 quilos, Hòstia. algo així, i ara vaig... O sigui, perquè jo, quan van començar l'època d'exàmens del segon quadrimestre, en maig, vaig deixar d'anar al gimnàs. Però perquè tenia que estudiar i això, i al final no aprofitava molt el temps i tal, però bueno. I vaig deixar d'anar al gimnàs i menjava pues, mal. Bueno, mal a deshora, no? Ja, sí. D'aliments i això, normal, Normal. com sempre, però a males hores, no? Potser m'alçava a les 12 i dinava a les 4 de la vesprà i ja no sopava o alguna cosa així, tio. Ja. Vas perdre un poc l'estructura de... Sí, exacte, la rutina. I això, i des d'ahí hasta fa 2 setmanes que no vaig agarrar ni una pesa, tio. I vaig perdre 7 quilos Puah. en 2 mesos. Però bueno, ara suposo que tornaré. I ara, sobretot, quan torni a començar la rutina allà en València, altra volta. Contamos la Volvemos al rutina. rodeo. Contamos la rutina. A mi m'interessa saber què fas. Fas màquines, fas més alçar pesos Sí, bueno. i com ho distribuïsses, quan dura un entreno teu i després et dic el que faig. Saps? Vale, bueno, pues a veure, és que jo realment vaig un poc per intuïció, no? Sí que és de vegades que veig vídeos en YouTube i tal, de gent que fa preparacions i tal, pues això, algun vídeo d'algun culturista, Joan Pradell i tal. Veus coses per YouTube, però És que ahir hi ha fans de culturistes en el públic. Però, vamos, que no em planifiqui les sessions, no faig això que fa la gent, que al final és el que n'hi ha que fer per progressar, en realitat. Tens que prendre-te en sèrio i dur un seguiment de quins pesos has fet, o sigui, en quin pes estàs, tal, per anar millorant. Però jo no feia res d'això. Jo intentava recordar-me i dir, més o menys, pues, si la setmana passada vaig fer 70 quilos, ara esta setmana vaig intentar plegar els 80, tal, ja està. Ja. Però ni m'ho seguia ni els exercicis accessoris m'es prenia en sèrio, però que no duia un seguiment tampoc. Ja. Jo també, bueno, Pol està iniciant-se en el tema d'alçar peses i tal. No ho ha fet en la vida. Molt important, està en auge. L'estic clavant jo ara en el tema. He de dir que, bueno, això és un poc una digressió, no? Enguany tenia una assignatura que explicava un poc el devenir de la modernitat des de Descartes un poc hasta la Segona Guerra Mundial. I, Bueno, on arriba això? sí, bueno, és un poc una... Pareix una cosa molt profunda, però ja veureu que vaig a dir una tonteria. Pues s'entén esta cosa de que se trenca la idea de natura que tenien els grecs, saps? Com una
com esta fisis que és capaç de generar en ella mateixa la vida i s'entén la natura com una cosa morta i, de fet, el cos humà se redueix a una sèrie de proporcions geomètriques, és a dir, que, bueno, que és el que passa al final en el segle XX, no? Entonces, pues claro, jo pensava, i de fet llegint a persones de l'escola de Frankfurt, a Krakauer, crec que té un text que es diu El ornamento de la massa i això, se parla d'això, com tu realitzes una sèrie d'exercicis físics que no tenen res d'expressiu ni de plaenter per assolir una sèrie de proporcions geomètriques en el teu cos, saps? Que després, pues, un poc la superestructura d'això és que tingues un cos lo suficientment atractiu com per a poder vendre't a tu com una mercaderia capaç d'assolir que una xica que estiga bona te faci cas i tal. Però he de dir que va bé lo dels peces, en plan, te notes que... Sí, a veure, però és que, a veure, és que això és una cosa secundària. Clar, està de més que demostrat que alçar pes és el millor que pots fer. Sí, no, està clar, està clar. I sí que és veritat que molta gent no va al gimnàs per això i va per lo que tu has dit. Totalment cert. No, però vull que vull... Jo seguisc... Bueno, sí, continua. Bueno, digues. No, jo seguisc un tio en Instagram que m'agrada molt perquè és un tio que és que està molt preparat i fa posts de forma que llança la informació per a que l'entenga qualsevol persona que ni siquiera hagi agafat un gimnàs mai i llança la informació molt ben estructurada, molt clara, i es diu Fitness Revolucionario, no sé si algú el seguirà, sí? Em sona que es diu Marcos Vázquez, ell. A mi em sona lo de Fitness Revolucionario, em sona. I aquest tio pues, està super preparat i això, hi parla molt de l'exercici de força, o sigui, l'alimentació, pues, temes dietes i tal, que això ja pot ser un poc més controvèrsic, però sobretot el manejar-se molt. Té un llibre que es diu Salut Salvaje, que parla un poc d'això, de que el cos humà està fet per a manejar-se, per a alçar coses pesades i per a mantenir-se en moviment, i això. I a mi és un tio que m'agrada molt i parla un poc d'això, de que al final l'estètica l'estètica és una cosa secundària. Sí, diguem que és... La millora de la cognició. Si ho prens un poc de la forma en la que ho entenem Adolfo i jo, diguem que és un subproducte interessant d'una cosa que definitivament t'ajuda al teu benestar quotidià, no? Jo, per exemple, avui he estat amb el meu amic Guillermo, que saludem des d'ací, i que vindrà. Sí, i vaja, aquest matí jo m'he pres la cosa de periòdicament, tots els dies, fer una sèrie d'exercicis que me va recomanar Adolfo. I s'ha tirat al terra i ha sigut incapaç de fer una flexió. Ha col·lapsat i s'ha quedat com una croquetilla tombada al terra. Hola, Guillermo. Clar, és que això deixa de costat completament l'estètica. És que ja és una qüestió de salut. Una qüestió funcional, de que el teu cos siga algo funcional que puga transportar. I que realment el que dèiem abans del neolític, no? Quines són les possibilitats de que una persona en les condicions físiques de Guillermo sobrevisquera d'un dientes de sable, saps? En una etapa de glaciacions en les quals, pues, realment pues, el dientes de sable s'ho passaria ben Guillermo, saps? No, clar. Bueno, en mi probablement també. Sí, en mi també. Vull dir, lo que vinc a dir és que és interessant que sigues capaç de... Pues, jo què sé, de córrer mitja hora sense cansar-te, no? Sí, i respecte a lo de medir els pesos i tal, jo lo que he arribat després de... Jo vaig començar a alçar peses de forma organitzada en 2019 o així, no? Gràcies als xavals d'Hybrid Athletics. Però duent un seguiment. Ells em feien el seguiment a mi. I fins a l'octubre o al novembre el vaig tornar a contratar i tal a un xaval que es diu Diego, d'allí d'Hybrid Athletics, i que intentarem portar... Com a preparador personal. Sí, i ell em feien el True Coach, és una aplicació que es diu True Coach, i anava posant-te i ell em dia, però esto, o sea, deja de pagarme en diciembre o así. O sea, esto es para que tú tengas las herramientas y yo incluso te puedo dar, como si me pides algo específico tal, yo te lo doy cuando me lo pidas y tal. I són com 4 coses... Va llançar a volar un poc, no? Claro, perquè, o sea, jo en ell quan quedàvem per entrenar i tal allí en el CrossFit i pues se la passàvem parlant d'aquestes coses i de la vida i tal. O sea, que tenim molt bona relació i tal. Convida-lo així, també és interessant que vingui un entrenador. Va vindre. I parlar de tot el que fan. I ell és també molt... O sea, del moviment. O sea, ell no fa màquines ni res. És tot molt en el seu propi cos. I bueno, el que estava... Team calistènico, Sí, bastant. I team
molta flexibilitat, és molt flexible. O sea, Home, és una altra competència del Una cos, altra al final competència del teu És cos. una altra funció del cos que has de assolir. I que, vull dir, de la forma en la que per lo menos m'ha educat a mi Adolfo en aquest tema, és que és una cosa que te fa que altres àrees de la teua vida siguin més senzilles, no? Si tens uns braços enormes però no eres capaç de Dur la cordar-te les compra. sabates, saps? Pues igual és que no estàs enfocant de la forma més correcta, no? exacte. I el que anava jo és que al final el que a mi em resulta més útil és fer pocs exercicis però tinc en el cap el pes que alça de cada uno i en quantes repeticions. O sigui, jo sols faig sentadilla, peso muerto, press de banca, front squat, o sigui, back i front squat, i diria que Sí, ja el està. powerlifting, no? I el press de hombros. I ja està. I no fas res més. I tinc molt clar el que alça de cada cosa. I, bueno, a part d'això, també faig sèries de planxa, sèries de dominades. Faig també l'step-up, poso una caixa i vaig en bastant de pes en els braços, puc pujar-la i baixar-la, això passa Que al final saltar-me. pareix que siga millor fer com molts exercicis. Bueno, jo de tot això tinc que dir que jo no soc ningú expert de res. Jo tampoc. vinc No així estem a parlar qualificats de lo que, per a... de lo que, Sí, de de lo la que nostra han anat experiència. nutrint-me i d'altres professionals, però vamos, que jo... Però bueno, encara que no estigues qualificat, sens que No, la teva clar, vida... jo dono és la molt- font, Sí, i però- qui vulgui, qui estigui interessat... Però lo que vinc a dir és que tens l'experiència de que la teva vida és millor de lo que seria si no feres absolutament res. Clar. I això és una cosa que ningú te pot llevar. Saps? Al final acelera el metabolisme, el tindre múscul, la massa muscular acelera el teu metabolisme. Fa que cremes grasa més ràpid, fa que les teves calories de manteniment siguin més altes. Doncs al final també és un seguro de vida per poder dur una alimentació Sí. més El flexible. meu germà sempre diu que va llegir en un puesto... Bueno, això, va llegir en un puesto és el menys científic que es pot dir, Clar. però que si pots fer 40 flexions seguides, reduïs la probabilitat de tindre càncer un muntó. Saps? Sí, bueno, no ho sé, però... De tindre càncer de pulmó. Ataca el cor. Pues això, tens raó. No Ahí és està. Bueno, busca-ho i després aportem bibliografia. Ahí està. 45%, vale. Almenys et dona, encara que no dona la font... En aquest moment col·locarem la font baix i així si Clar, tenim exacte. algun fan de les informacions fiables o falses que ens Exacte. pugui contradir aquestes Exacte. coses que ens ha dit el nostre amic Eduard. Sí, això que anava a dir, se m'ha oblidat el que estava dient. Estan dient lo de molts Que exercicis, pocs exercicis. millora el teu Sí. metabolisme, no? I No, anava més per Ok. lo que ha dit Adolfo, de que al final pareix que fer molts exercicis, fer molta varietat d'exercicis siga lo òptim, però vaig sentir una volta dir és que, veus, ara no me'n recordo del seu nom, però és el tio, el de culturismo natural, que no me'n recordo com es diu exactament, però és el president o el que siga, la figura la figura més important del culturismo natural, vamos. Que al final, quan tu t'acostumaves a un moviment, per exemple, tu fas sentadilla. És normal que al principi el teu cos tingui que estar equilibrant, el teu sistema nerviós està super perdut fent bé el moviment de la I sentadilla. jo ara no pense. Perquè té moltes coses que equilibrar, té moltes coses Claro. que tindre en compte, com poden les muñeques, els ombros, tal, no sé què. I al final, quan tu ja tens una seguida en aquest exercici, el teu sistema nerviós està focalitzant-se en quin és el múscul que està treballant, no? Es focalitza en glúteos, es focalitza en quàdriceps, i al final quan tu el fas maestro d'un moviment, al final és quan realment està fent-te està treballant, no? Un Reddit, sí. Però és que, i el que estàs dient, que també és molt important, que és una cosa que tota persona hauria de tindre en certa mesura, que és un coneixement de les seues parts del seu cos. L'alçar pes t'ajuda molt a això, perquè és el que tu dius, notes com certes parts del cos estan treballant i com no. Això, com tu dius, quan ja no tens que preocupar-te de fer el moviment bé, que sempre en certa mesura tens que estar controlant-te, però quan estàs fent els pesos per calfar o per arribar al pes que ahí sí que és més challenging, els primers pesos vas de memòria muscular totalment, saps? És com, bueno, ell i jo que juguem a bàsquet bastant, sabem que quan has tirat moltes vegades no penses. O sigui, el millor tir, quan ja et portes molts, és el que fas sense pensar que bé, el tir l'estàs fent D'hàbit. en totes les repeticions que has fet abans a I l'esquena. no te preocupes si va entrar o no, perquè dic, tu mateix tens la sensació Tu de que va t'adeixes, entrar saps? quan la tires. Perquè tota la repetició és una qüestió d'intuïció, saps que va bé o que no, saps? O sigui, Practice makes perfect, no? Diu. Què? Sí, bueno, perfect mai, saps? O sea, Stephen Curry és el Improvement. millor tirador de la història i fa Ja. 45% dels triples que tira. Tira Sí, més, no, tu és una falla frase. més tirs des que clava. acerta. Sí. Que és cert que l'esport del bàsquet pues, té esta circumstància, no? Que al final els percentatges, vull dir, és gent que Perquè estan té una de- tècnica increïble, que maneja la física fantàsticament, que fa unes lectures del joc increïbles i després mires els percentatges
i no sé, vull dir, un músic professional no se pot permetir fer 8 de 12 notes encertades, i és un percentatge increïble. Ni un físic dir com 10 és de 12. càlculs malament. Exacte. Un físic o una persona que fa un pont, saps? No... Sí, la ciència o està bé o està mal, saps? O una obra d'art, saps? Ja. No, però tornant a l'exercici físic, és que n'hi haurien 1000 coses de les que podríem parlar soles d'això, no? Pues, al final, millora psicològica, no? O sigui, com funciona en la teva salut mental. I la raó principal per la que jo ho faig i per la que li he clavat a ell és perquè tindre una forma física bona d'alçar peses i de ser flexible a mi em permet estudiar més hores, que és per lo que estic ara mateix en este món, i a ell va tocar el cello més hores. Que damunt és una activitat física que requereix d'estar a tope ahí en el braç manejant-lo. El nivell de sacrifici, no? El umbral de patiment millor, o sea, augmenta també, no? Si eres capaç de soportar... Allò que m'agrada d'aquestes coses que et duc fent d'una setmana, no? Sí. però bueno, que no sé, que en general... Que jo li poso coses d'entre 30 i 45 minuts, no més. Però si ho fas bé, que jo tampoc estic més d'una hora i mitja mai. Jo estic com a molt 1 hora i quarta en el gimnàs, sempre. El que volia dir és que és com que si tu és pilars en el teu dia, saps? Pues saps que quan t'alçeques no tens l'opció d'estar 1 hora mirant vídeos tontos de YouTube. Claro. Saps que tens que anar i fer exercici. I després que quan un cop te dutxes i que te dutxes i te sents superbé en el teu cos i que a més tens fam perquè, joder, després de fer exercici pues, tens més fam que quan estàs tot el dia tirat en el sofà. Pues, vull dir que no, però la teua disposició durant tot el dia és millor. Estudies millor i després quan se fa de nit i pilles un llibre i te llegis 4 paginetes tens moltes ganes de dormir-te perquè estàs molt cansat. Claro, al final millora la teva capacitat de seguir una disciplina la millora. O sea, tu el que estàs dient d'alçar-te i no pensar en si m'apeteix vull anar a entrenar o no m'apeteix vull anar... No, tu t'alces i vas a entrenar. O sea, això, l'altre dia vaig muntar una història a Instagram de Jocko Willink, que me'l vas ensenyar tu. Willink, m'he comprat un llibre d'ell, està superbé. I aquest tio és un militar, bueno, és una màquina, no? Dona Charles Ted i tot. I parla d'això, de que ell quan s'alça pel matí, ell no pensa si li apeteix fer-lo. Ell fa el que té que fer i punt. O sigui, no pensa, no... I la cosa que ell més diu és que la disciplina és equivalent a la llibertat, perquè a part de que ser disciplinat et dona més... En el teu temps, per exemple, et dona més temps per a fer coses, la capacitat és... Per fer el que vols. Per mi sempre ha sigut un poder molt gran el dir, és que sé que si em poso a fer això puc arribar bastant lluny. També clar, la qüestió de la llibertat pareix que siga una resposta, però és més bé una pregunta, és dir, en què consisteix avui en dia... Com no t'estudies filosofia, eh? Què va, si jo sóc un tonto, què? Sí, ja, però és igual. Sí, bueno, tenim una sèria desviació gremial, no?, que ens fa que sonem d'una forma determinada, però bueno... Fer preguntes tot el rato. Però el que vinc a dir és que, clar, tu dius, buah, és que estar encadenat per aquestes rutines militars, no? I quina és la solució? Que estigues mirant YouTube tot el dia? Quina és l'alternativa? Perquè si tu em digueres, vaig a dedicar-me a aprendre mandarín, o a veure com passen els núvols, o a escriure cartes d'amor, però realment què és el que fas amb el teu temps quan estàs fent aquestes coses? No, tirar-lo. Pues estàs tirant-lo. I no només tirant-lo, estàs dedicant a treballar, perquè consumir vídeos en YouTube i mirar publicacions d'Instagram, el teu cap no està descansant. Estàs, a part de generant informació, estàs constantment donant-li, saps? Sí. Semilletes de plaer perquè estàs enganxat. Sí, a més això és un tema que m'encanta perquè jo una volta vaig agarrar el mòbil el dia que vaig descobrir que el mòbil, el dia, quant de temps havies estat cada dia en el mòbil i en quina aplicació, quant de temps, tu, el dia que jo vaig agarrar el mòbil i un dia vaig veure 7 hores, 8 hores, 10 hores, jo diria, tu. Són 10 hores de la teva vida, o sigui, això són 10 hores que no vas a recuperar mai. O sigui, és que estàs perdent la vida literalment. O sigui, quan em vas donar compte de que estàs perdent la vida literalment. I que estàs treballant, que no és com que estigues descansant. És que després no és com que estàs dormint 10 hores. Després d'estar... Perquè si digueres dormir moltíssim temps, doncs això saps que és una cosa saludable per a tu, no? Però és que estàs cansat després d'estar 10 hores mirant i que t'agradaria estar fent una altra cosa. O sigui, el point d'això és això, que per la línia de lo que dius, no, de que la disciplina et dona la llibertat, tu no estàs sent disciplinat, no estàs fent el que se suposa que tens que fer. L'alternativa quina és? Tu no vols estar fent. Estar
perdent el temps en el mòbil. O sigui, literalment, Sense tu no temps. vols estar ahí. Si tu, en el moment que el dones compte, dic, va, he perdut 20 minuts. A part de el que tornes a posar. tu que- Però no eres capaç de mantenir això. Tu que has estudiat psicologia, no? I que la 30. Vale. Gràcies per avisar. que has estudiat psicologia i que entens que moltes de les... Perquè se parla molt de la qüestió de la llibertat, no? Però realment estem en un moment de la història en el que sabem que gran part de les nostres decisions només responen a impulsos que poden ser químics. És a dir, pues tu veus l'icono... Són químics. Veus... Sí, sí. I no mecànico-quàntics. O sigui, que són deterministes, per dir-ho d'alguna Saltamos. Perdó. Siguiente. No, però que tu veus l'icono de YouTube i el veus en uns colors cridaners i entres i el teu cap no fa una, La saturació- no fa una profunda reflexió sobre els pros i els contres d'estar mirant YouTube. No, Saps? sí, la I saturació simplement de- quan te n'adones dus 2 hores cascant vídeos de YouTube un darrere de l'altre. No, està demostrat que la saturació dels colors el fa que tu el mantinguis més temps mirant el mòbil, perquè al final són colors que tu en la natura difícilment trobes, no? Eixe roig tan intens. Això no O està sea, al en ningú final puesto. el teu cervell ha evolucionat per a fer cas a aquest tipus d'estímuls, no? Que cabrons. Entonces, ¿qué es lo que fan? Pues posar-ho en estímuls que no són naturals. Entonces, estan hackejant el teu cervell completament. O sea, hackejar el teu cervell és un terme que utilitzo jo molt últimament. Sí que el perquè, hackegen. a més, estic molt interessat últimament en aquests temes, en el tema dels hàbits, en el tema de com perds el temps en el mòbil i tal. I quan jo em vaig donar compte de les 7 hores, 8 hores, l'únic que vaig fer va ser posar en l'iPhone hi ha una opció que és lo de los tonos de color. Bueno, no me recordo exactament com és, però el posa el mòbil en gris, en diferents grisos. Ell lleva la saturació del color. Bueno, pues clar, tu en el moment que entres, si al final el mòbil és una ferramenta que t'ajuda a viure millor, és una ferramenta, no? No una Per ancla. què tu hauries d'estar més temps ahí? O sea, Sí, el sí. WhatsApp, per exemple. Si serveix per comunicar-se, per què passem tant de temps? Hauria de ser entrar, contestes i punto, però no és contestes. Lleves el WhatsApp, entres a Instagram, automàticament. En el moment que ho veus gris i t'avorrix, i estàs veient i dius que això és avorrit, t'ho lleves, automàticament, pues vas passar d'una mitja de 7 hores al dia a 3. En una funció, posant el mòbil en escala de grisos. Sí. O sigui, són 4 hores de vida que guanyes cada dia. I també És que és una locura, jo no sé. El que dèiem abans de les rutines. Pues també és una rutina dedicar molt de temps a mirar si algú t'ha escrit un WhatsApp. Simplement per... Igual no estàs esperant que ningú t'escriva, però el fet d'obrir o d'obrir que Moltes ningú voltes que te ningú la t'escriva un construïsses WhatsApp tu. i entrar a YouTube, no? La dopamina Jo- has dit que és un... Quan has dit lo del el mòbil i tal, ja has dit, són plaer, no? Sí, semillas de placer, saps? Al final es diu que la dopamina és el neurotransmissor del plaer, però realment és el neurotransmissor de la motivació. Sí. O sigui, al final la dopamina el que fa és construir hàbits. O sigui, és com una... És com una moneda, no? Sí, és com una moneda. A lo que tu estigues reforçant en dopamina, ho faràs més. Siga lo que siga. Així funcionen les addiccions. Les addiccions no tòxiques funcionen exactament així. El joc, la pornografia, l'internet, funciona exactament així. Entonces, la cosa és que tots aquests sistemes i totes aquestes aplicacions el que fan és hackejar el teu sistema de la dopamina perquè tu estigues cada volta més rato ahí. Entonces, això ho diu Andrew Haberman, és un... No sé si me'l vas recomanar tu Te o lo el vas va... recomanar yo. Que a mí Andrew me lo va a Hartman- recomanar Diego, el tío del CrossFit. O Bueno, sea, pues ese tío, profesor de medicina en la Universitat de Stanford, un 10. O sea, un professional. O sea, jo li recomanaria a tot el món que el seguisca, perquè la Sí, veritat és que un dona tio que informació sí. científica, verídica, la traspassa a la gent també d'una forma molt simple i perquè s'entenga. Fa vídeos en YouTube de 2 hores parlant sobre l'exposició al frío i tal. Que és és l'últim un que tio m'he que vist. té un podcast i fa cada programa. A voltes, o sigui, jo em poso soles és que m'interessen molt, perquè fa de tot. Sí. Fa programes, per exemple, de el que diu, exposició al fred, i t'explica com tot el que passa en el teu cos quan estàs exposat al fred. Jo em vaig veure uno de la flexibilitat, quins són els millors estiraments a fer, com pots fer, quines rutines pots fer i tal, i primer t'explica tot el que passa en el teu cos quan està... I està molt bé. Que pugues optimitzar. Si hi ha algo que en especial t'interessa de fer millor, està en aquest canal i pues,
Un tio molt competent. Sí, jo m'ho poso a lo millor quan estic fent el sopar i tal, i mentre sope, que potser en total és una hora del temps, i en mig programa tens ja més que de sobre Per figurar-te un poc en el tema. Sempre traus alguna cosa. Jo sempre que m'he escoltat he tret alguna cosa que ara faig per estirar, o sempre intento una cosa que hi diu molt, és que quan et despertes, que en els primers 30 minuts de que et despertes que isques al carrer i que et pegue l'aire, que et pegue la llum del sol. És oculista, o sea, ell està especialitzat en... I mira'm a mi. O sea, jo, a lo millor n'hi ha gent que em veu i que no em veu des de segon de batxiller, per exemple, i jo ahir veia com un àguila. I en la pandèmia... I aquí estàvem, no? Ara no veig res, tio. És una merda. Però bueno, no vaig a posar-me a plorar per això. O sigui, que no... Que em queixe molt d'això, però que... Sí, pitjor seria que no tingueres una cama, saps? Sí, exacte. Pues sí, a mi el tema dels hàbits i de la dopamina i tal, estic molt clavat últimament perquè em mola molt, perquè al final és una forma d'optimitzar la teva vida, tio. Sí, doncs justament... Tu tens un temps, o sigui, un temps que no torna. Jo d'això em vas donar compte en el mòbil, tio. Tens un temps que no torna. Intenta fer lo que vulguis lo que vols fer en aquest temps. Sí. O sigui, regir la teva vida per la voluntat. Per la teva voluntat. Sí. I també, vull dir, això diu molt Bing Chung Hang, que té doble passaport coreà del sud i alemany, i és una persona del panorama contemporani de filosofia superinteressant. I diu això, que aquest tipus d'exposicions molt prolongades a molts impulsos se produeix una situació inversament proporcional, en la qual a més estímul, més capacitat d'atenció. Més passivitat, saps? Inclús ell diagnostica aquest tipus de trastorns com la depressió i tal com una conseqüència necessària de que estigues constantment bombardejant-te, que no tingués espai. Jo això vaig a tirar a una persona que conec un poc baix de l'autobús, que diuen els nord-americans, però tinc un company i ell estudia en un munt d'estímuls a part del musical, és a dir, igual està mirant el futbol i ell te diu, és que això sé molt bé. Clar, a mi això me pareix un atemptat terrorista, no? Perquè les parts més guapes de la música, o per almenys de la forma en la que l'entenc jo, que és aquesta sensació gairebé religiosa de contacte en el so, de contacte en el silenci, d'una experiència quasi mística, no? Que és estar produint un so i en un moment determinat deixar de produir-lo i quedar-te completament en silenci, que és que se m'eriça la pell quan ho pense. Pues te l'estàs carregant absolutament, saps? És que, bueno, jo he passat com es diu, l'arc del cello, el passes per el cello, això una xicota de digressió, i el soroll que fa això és que és increïble. És increïble. Podries parlar-nos d'això, de com es converteix en vibració, en sonido ahí? No, farem un programa especial. Exacte, no em facis començar a parlar d'aquestes coses perquè jo... Però sí, de fet és la mateixa, això li ho he dit ja ahir per ratllar-lo, és la mateixa física, o sigui, les equacions són exactament les mateixes que les dels circuits elèctrics. És més senzill. Que les zones de so són... Però que les matemàtiques són les mateixes, que canvies voltatge per la tensió del fil, saps? Canvies una cosa per l'altra de cada sistema i és exactament igual. I bueno... Ni idea. No, sí. Però que es dona... I bueno, jo també, perquè soc... O sigui, el tema de les vibracions en les cordes i tal és algo que en física apareix molt i molt de... I jo tampoc ho he vist tot el que tenen que oferir encara, però sé que on jo vull anar, les coses que vull aprendre, és una cosa que està molt present, el model d'una corda que vibra. Bueno, i et sona lo de la teoria de cordes, saps? O sigui, és que és algo que és físic... És que a mi és algo que se m'escapa com... Abans de que Adolfo monopolitzi la conversació... Sí, no, acabant lo de... No, però... El tema del so torna molt loco. Lo que vinc a dir és que tens més ferramentes que potser ningú no va passat teu perquè en un telèfon, saps? Un telèfon que pots comprar per 100 euros. Què t'interessa? La geologia o la història del teu poble? O aprendre xinès? Doncs tens més possibilitats que mai. És a dir, tu dediques... Segur que hi ha alguna universitat d'arreu del món que s'ha dedicat a quantificar-ho. Però en certes hores, dedicant a mirar blogs de geologia, segur que pots aprendre en un període llarg de temps i en un esforç sostingut, no? I tal. Coses semblants de les que podes aprendre en una universitat. Però al mateix temps també tens accés a veure un número de xiques guapes en pilotes més alt que el que ningú avantpassat teu ha tingut accés. Entonces, tu has de ser capaç de calibrar
a quin ús li dones aquest tipus de ferramentes, perquè pot ser positiu, però en la major part dels casos és nociu. És a dir, tu quan vas al supermercat i estàs esperant i te n'adones de que la mare, això me va passar a mi una vegada a Múrcia, te n'adones de que la mare que està davant teua té un xiquet en silenci, perquè el xiquet està mirant TikTok així. Està hipnotitzat. Sí. Això seran generacions i generacions perdudes de gent que no podrà concentrar-se ni per pegar un polvo. Yeah. Jo Això és molt vaig a dir perillós. una cosa Hi que... ha dos coses molt importants que m'agradaria... Vale. Continua. Vaig a dir jo una cosa Sí. que és la meva opinió completament, però ja també l'he dit en repetides vegades en la família i tal, que és en 1931 o així en Espanya hi havia un 4% de gent alfabetitzada i ara mateix és el 100%. Però a voltes em dóna la sensació de que la gent que llegim llibres som els 15 mateixos locos. O sigui, no sé, que d'alguna forma la quantitat de gent que no és estrictament. alfabetitzada en el sentit efectiu de la paraula s'ha mantingut bastant. Pues, a veure, no vaig a clavar-me en la meva vena més comunista, però se ha pasado de un estado de no tener nada a un estado de extrema pobreza. Molta gent ja Totalment. han passat de l'umbral Totalment. de no poder viure a ser molt pobres. Pues jo crec que en el tema de ser una persona llegida Cultivada, i tal, i això s'ha hagut un increment molt infinitesimal I respecte això, de i lo ara, que... i ara te dic que parles tu. I això ho diu un professor nostre de la universitat en les classes d'estètica. No és tant que sàpigues llegir, és tant quin tipus de contingut consumeixes. Això és No? important. Perquè Un poc per lo que dius tu, no? Te toca. Al final, tindre-ho tot és super confús. Perquè si tu no tens les ferramentes per saber quin és el camí que has de prendre, tindre-ho tot al final fa elegir mal. No moltes voltes, a lo millor, pues critica molt la disciplina que imposaven els pares, no? De tu vas a fer això i vas a fer això segur. I punto. Però al final, ells tenien potser 30 anys més d'experiència en la vida que nosaltres i pot ser que s'enganyaren o que molts foren pues això, molt autoritaris i se'n passaren, però al final passem un poc de el autoritarisme pur i dur a el que cada uno elija lo que quiera i al final tu no tens les ferramentes per saber moltes voltes en quin moment. ja, és que si un xiquet que està aprenent a llegir, pues segurament ell no tinga una passió enorme per ensenyar-se a fer bé la lletra A No, clar, per allà anava un poc més, i per llegir. És a dir, quin tipus de coses... Jo què sé, està clar que hi ha coses de la societat occidental en les que ens sentim que no són meravelloses, però quina és la solució? I més encara quan veus que estem en un moment de la història de les civilisacions postindustrials en la que proliferen enormement els moviments xenòfobs d'extrema dreta, que sí que te venen la moto, perquè al final és una mentira, de que van a reinstaurar aquestes estructures que faran que la teua vida tinga l'estabilitat, no? Que igual podria tindre les generacions de després dels nostres abuelos, no? Que tu sabies que si te dedicaves a estudiar i acabaves una carrera, pues tindries la possibilitat de tindre una feina, de tindre un immoble, d'aquest immoble deixar-lo als teus fills, saps? Sí, no, però anava més per exemple, en el tema de l'esport, no? Al final, és que està molt relacionat en tot el que estaves dient de la sobreestimulació i tal. Al final, si tu vols informar-te d'algo, és una notícia. Al final, si fas cas a els mitjos oficials, el que els mitjos oficials vulguin amagar-te no t'ho diran. Entonces te'n vas a un mig independent. Un mig independent, al final és independent. Com vas a fiar-te si no és un canal oficial? Com vas a fiar-te de que la informació és verídica? Al final, aquesta sobreestimulació d'informació i el no saber molt bé on estàs, no saber quina és la veritat realment, què és el que ha passat, què és el que no ha passat, al final el dur a aquesta passivitat, no? Que dia, la sobreestimulació. Jo tinc tantes coses per veure, tinc tantes coses per fer i tant de lo que fiar-me, què passa? També en aquesta cosa que has dit tu, tinc un poc la sensació de que s'obliga al consumidor a que en un... A prendre posició, no? I d'una forma totalment ignorant i en un procés de reflexió mínim. És a dir, jo què sé, me'n recordo d'unes vinyetes d'Ali Saló d'un llibre seu, apareix una notícia en la tele, jo què sé, violència masclista en Mutxamel amb una dona acuchillada. I tu, en el moment en el que aquesta notícia apareix i deixa d'aparèixer, has d'elaborar un juit d'opinió sobre aquest tema, no? I no tens cap ferramenta per assabentar-te de lo que ha succeït o lo que ha deixat de succeir, i tu tampoc tens en cap moment vas més enllà de creure el que et diuen
o de reflexionar sobre el tema. Encara que tens totes les possibilitats del món de fer-ho. Que és clicar. Que és clicar, que és cercar-ho a internet, que jo què sé, qualsevol cosa, com, jo què sé, la gent que nega, que té posicions anticanvi climàtic, doncs és tan fàcil com contrastar dades, cercar, Ja, però ahir al final el llegir, diran, no? ahir al final el diran que encara que n'hi hagi 51 científics que el que diuen és això, el diran que estan financiats per no sé quina universitat, que tal, que al final el que vol donar-te és aquesta posició i el presenten com a revolucionaris o com a com a que estan reaccionant contra aquest establishment, no? Quatre Sí, això científics que fa realment por. són independents i realment al final a on prens posició, no? Pues si estan dient que això és l'establishment i que estan financiats per no sé quines universitats en fondos tal, i estos són independents perquè realment el que volen és contar-te la veritat, pues, al final és difícil com a consumidor d'informació, no? prendre partit en eixa Però és que aquest és el tema del nostre temps, passa com en l'art contemporani. Pues justament perquè no hi ha uns criteris objectius com hi havia en el segle XVIII perquè tu puguis discernir si una obra d'art estava ben feta o no, pues més esforç tu tens que invertir en contrastar com estan fetes les coses. O passar. Bueno, sí que és el que fa tothom, no? És que ahí està el punt. O també, no, per lo que havies dit antes, també, per exemple, si tu tens molts canals d'esport, al final tu has de saber diferenciar a qui vas a prendre com una autoritat per prendre una informació com a verídica, no? Perquè a lo millor un tio t'ix en un TikTok dient que per guanyar més massa muscular en el pit tens que fer aquest exercici, no sé què. Sí, o al resar-li final a la tu verta, el no? fas com el fa eixe i el lesiones de l'hombro. Perquè no t'ha dit que tens que calfar posterior o el que siga. Al final tu, és molt important que tu com a consumidor d'informació tingues en compte a qui vas a posar com a autoritat d'un tema a la que li vas a fer cas, perquè al final eixa gent sí es dedica a pues, veure informació, contrastar informació, metanàlisis de no sé què, i eixa gent es dedica estrictament a això, i després el dona eixa informació més o menys mascadita, no? Pues tu, al final, més que desenvolupar un criteri perfecte en tots els camps que t'interessen de la teva vida, analitza millor a qui prens com una autoritat i fes-li cas, no? Això és el que penso jo i això és la posició que prenc jo front a molts temes. Sí. A veure a qui vas a prendre com una autoritat en quin tema i després fer-li cas. Jo, per sort, jo crec que l'estudiar una carrera de ciència sent que moltes vegades sí que tinc les ferramentes per dir, vale, Estudies si física. de veritat... Sí. Estudies física, sí, clar. Bueno, se suposa que sí. If you know, you know, no? Sent que a voltes, o sea, moltes vegades passa, aunque ja desenvolupes una intuïció en el temps de si te l'estan intentant clavar o no, però de dir, vaig a veure si això és de veres. I es pot acabar sabent. Em va passar una vegada en el xic este en Diego, em va dir, mira este tío que dice que no es nada bueno vivir bajo cristales y tal. Es un tío que vive en una autocaravana, que siempre vol que li pegue el sol natural y tal, que trabajar en una oficina, aunque tenga ventanas, Per que eso l'exposició solar es i tal, una no? mierda. No, perquè no entra la llum del sol, es filtra y vas a entrar Però per el tema de l'exposició solar. De que y, n'hi ha que y te lo posar-se explica la llum solar. científicamente y tal, sí. Perquè volen que pegue més el sol y tal, y que siempre luz roja, nunca luz violeta, no sé què. I en un moment pues, vaig entrar, o sea, aquesta mateixa vesprada vaig entrar a la web, vaig veure els principis físics que dia que regien que la llum roja no passarà per ahí, és mentira. O sea, és que hasta... I eren de la Universitat de Tanenex. Uno d'ells dia que havia estudiat física, que jo dic. A veure, jo estava en aquell moment en segon de física, però sí que sé calcular-te quin percentatge de llum es reflecta i quin es transmet en el vidre, saps? I és un 4% el que no passa. O sigui, al final passa quasi tot, saps? Ja. Que dius... O sigui, que és com si t'estaguera pegant la llum normal, que no hi ha ningú Claven una camp. falsa autoritat, el diuen que això és aixina i tu tot en I després vaig anar a les normatives de la Unió Europea de quina és la quantitat de llum ultravioleta que està permès i vaig dir tota la història sobre com havien estat les llums ultravioleta, com la legislació havia anat canviant, quina és la potència que deixaven, tal. I és que no hi ha ningú tipus de problema. I la diferència, i respecte a lo que estaves dient, de que, clar, és que ara et vendran que estos científics estan pagats per no sé qui, no sé quantos. Bueno, falta cultura de la ciència en l'educació, un poc, o en el sentit de que els científics
és molt difícil que el que estiga publicat en un article científic siga una mentira a bocajarro de mentira a mentira, perquè el 90 molt % de lo que es publica en articles científics és mentira perquè estan intentant, almenys en física, el 90 i pico % de lo que es publica acaba sent mentira, perquè estàs intentant fer teories noves sobre com funciona l'univers i les probabilitats són que vas a equivocar-te, però en temes de canvi climàtic estàs analitzant dades i el més important és que abans de fer una publicació científica, o sigui, tu no l'envies a la revista i la revista t'ho publica. Hi ha una cosa que es diu el peer review, Un comitè... que és que altra gent independent que no té res que veure en tu, ni siquiera en la teva institució, fan una revisió de si el que estàs fent està d'acord amb com com es presenten les dades, com es calculen les incerteses. Què? Que això és el millor tipus de filtro que pot haver. Exacte. Que n'hi ha que entendre que això no és com fer un article en un periòdic. Un article... O sea, que jo et dic... O sea, no t'ho estic dient a tu. No, estic contestant a lo que tu dius d'eixa gent que diu és que estos estan pagats per no sé què. Pues evidentment, perquè si no els paga ningú... Però vamos, és que jo també he vist coses que no estan gens bé. Per exemple, en els informes del canvi climàtic, l'IPCC, que es diu, de l'IPCC, ara han decidit en el resum, que sempre en un article científic va un resum davant, que tu llegint això i llegint les conclusions pots fer-te una idea de que va tot bastant bé. I mirant les gràfiques. Ara en el resum han decidit llevar que el carbó és una cosa nociva i que no hi ha que utilitzar-la, perquè, clar, ara Alemanya vol començar a utilitzar carbó. I ho lleven del resum en què ho mantenen en el grueso de l'article, però ahí ja estan fent política. Perquè lo de dins no ho llegeix ningú, tot el món llegeix el resum. Aleshores, clar, en coses ja tan mainstream puc entendre que hi hagi un poc, però jo ho estic dient criticant a l'IPCC perquè milloren, no per dir que no hi ha que fiar-se d'ells, saps? Perquè si et llitges... Però estàs donant-li la raó al final. O sea... Estan fent el que Alemanya diu que hi ha que fer, però és que això pot passar en moltes però d'una forma coses. molt passiva, perquè no estan llevant cap tipus d'informació. Estan sols llevant informació del puesto d'on la gent que no té ni idea llits. Clar, això és una omissió. O sigui, això, ara que es deixin de la meva boca, està bastant mal. Joder. Està molt mal. És un delicte, probablement. O d'ací 30 anys veuràs com estarà tot això i parlarem de si en aquell moment tindríem que fer les coses diferents. Si un mig oficial no vol dir alguna cosa, no t'ho contarà. I és molt trist. No va dir que és mentira, però no t'ho contarà. Això és una sutilesa, perquè que t'ho lleven de l'astra... Claro. Vull dir, és relevant, joder. Sí, òbviament és superrelevant, però... No t'està privant de seguir llegint l'article i trobar-ho. No dir una cosa no és dir la contrària, saps? I que si te llegeixes l'article és el que diu, no hi ha ningú apuntat una pistola per dir-te. Vale, no. Si no dir res no és mentir, però tampoc és dir la veritat. I que està dit en el... I al mateix, o sigui, jo fins a cert punt puc entendre la posició de la gent que fa això, que perden finançament de la Unió Europea si ells decidissin anar a la seva puta bola. Entonces de què estàs parlant? Clar, de que la financiació... Home, però no podem... Reach el discurs que va donar no un mitjà. Home, no el regis del tot, perquè tampoc és com que estan dient... O sigui, no han llevat res de l'article. Ho han llevat de l'abstract. Saps? Vale. I... A veure com ho dic. Que jo puc viure en això perquè encara ho estan dient i estan seguint publicant aquestes coses. O sigui, si de repente deixaren de fer aquestes coses seria molt pitjor, saps? I no hi ha ara mateix cap alternativa, perquè són científics independents de molts puestos, saps? És simplement que quan arriba el moment final, per el que té que passar la ONU diu no, això no. Bueno, jo al final no tinc molt de coneixement. Clar, que jo estic segur de que els científics ho volien posar, no és culpa dels científics que això no estigui ahí, des de luego. Si ningú... No, sí, està clar, sí, però que volia deixar-ho clar per a l'audiència. I així i tot, vaig a trencar o vaig a refer una llança per tirar-li contra els científics, que tampoc mos creguem que... O sigui, la carta de l'objectivitat sols la tenim en la ciència. Ja està. O sigui, és una cosa, jo ho estava pensant este matí. I ni tan sols. I ni tan sols. Això és un poc el que vam parlar, no? Però que sols en la ciència, però en això escolteu-nos, saps? A la gent. En això, les probabilitats són que estem dient-vos la veritat. En coses de ciència, les probabilitats són que vos estem dient la veritat. Perquè, com he dit i com he explicat, el procés de publicar un article científic no és com publicar un article en un periòdic, i molt menys una columna. Sí,
No, és n'hi ha un debat intern antes de que aquesta informació... Un debat intern entre gent que no et coneix i que no té res a veure en tu, és el més important. O sea, No tinc res que aportar, Sí, no, sí, sí. no tinc el coneixement suficient com pa... no, sí, o sea, Aportar res, això. era simplement deixar-ho clar, que no, si no em moria, si no ho dia. La Vale. doxa i l'episteme. Tens alguna pregunta més? Sí, anem a fer hasta les 7, no? O sea, ok. Bé, I qui considera que Aportem una hora ja? qui considera que el podcast és molt avorrit, Que ens ho diga. se'n pot deixar el vídeo de YouTube i anar a llegir un llibre. Saps? Estàs gravant en 4K. Bueno, pues sí, per alguna d'aquelles pares de gravar, pues fiquem una cara Vale, de Guillem que és vaig a molt fer guapo. un parell de preguntes més i ja acabem. Primera, t'has pensat el TFG? De què vas a fer-lo? la veritat és que no, perquè... Si era per curiositat. Per cert, lo de l'Erasmus ho he preguntat perquè jo he decidit que no vaig a fer Erasmus. Això es volia reafirmar-me. Però no sé. Reafirmar-te per què? no sé, volia saber el que hi pensava. Home, és una experiència nutritiva al final perquè coneixes molta gent, veus altres coses, però no crec que... O sigui, pots tenir aquest tipus d'experiència sense Sí. fer exactament el programa Erasmus. I a veure, que tu O sigui, a i mi, si tu no a mi ja em treballar a coneixes, l'exterior, que faràs jo a una- lo que vaig ahir és a estudiar, saps? Igual que estic així. O sigui, que I si no fer amics i i si no tal, treballar però... fora d'Espanya faràs una experiència Exacte, igual. ja o eixiré pareguda, més sí. tard. O sigui, eixir vaig eixir, saps? Però no I tan a pronto. nivell social pots tenir una experiència pareguda sense eixir de... Estem parlant d'una persona que viu en una capital europea, saps? Clar. Que no és que vinga en una capital de Claro. províncies. O sigui, i això, al final, jo mirant les altres universitats que t'ofereixen són quasi totes pitjors que la meva. En rànquings, per tant, estic dient. Pues sí. I esta està tan ben estructurada la carrera i tal. Si la decisió Ja faré el està presa màster o el per doctorat. Per un criteri purament acadèmic, has fet bé. Sí. I, bueno, següents preguntes. El TFG no el tinc pensat, perquè com m'han dit que és tan complicat el agarrar un bon professor i, Ja. si no aconsegueixes agarrar un bon professor, al final és millor esperar-se i el que el toque hauràs de seguir un poc en la seva investigació, pues jo dejo que la corriente me lleve i ja veurem què passa en el TFG. Vale. Les pràctiques segurament les faig en recursos humans, bueno, segurament no les faig en recursos humans, encara que no sé en quina empresa, i res. O sigui que més o menys ix és el camí. Recursos humans, el tema de l'ambient laboral, la gestió de l'estrès i tal, és el que més em crida l'atenció. No m'he decantat per la clínica, no em mata. Bueno, doncs en això és tot. That's a Ha wrap. sigut un plaer Ja està, parlar. n'hi ha més preguntes? No, ja està. Home, hem tingut unes Tenim- converses... Sí, molt interessants. Anem a treure clips d'això, que vas a... Saps? De clips d'estos de 5 minuts. Bé, Uau, d'ahí anem a treure petroli, xaval. Bona idea. Bueno, ja ens vegem i fes-nos una foto als tres. Bueno, espera, un segon. Vols saludar algú ara que estàs en directe? Clar, a ta mare o alguna cosa No, així. madre, no, que si m'oblide d'algú jo no salude. No? Què sé. Bueno, així estàs sent partícipe del primer programa, saps? O sigui, cada any vas a tindre ja que vindràs Vale, ja pues l'any que ve saluda, l'any que ve saluda. Una cosa que fa Stack en el Old Smoke, Sí. que enviem un salut a esta gran font d'inspiració per a nosaltres. Creus que hi hauria alguna persona que... Vull dir, abans de que deixem de gravar-te, ens has de dir a algú que creus que seria interessant que entrevistarem i ens has d'ajudar a que vinga a Casa Adolfo. Bueno, a Casa Adolfo o a sa casa on siga, per a que li fem una Nosaltres entrevista. podem anar. Tinguem en comú. Algú que conegues tu, que cregues que té una perspectiva interessant sobre la vida o que té bona conversació o el que siga. Clar, Xina, que bona idea, tio. Fent ahí piràmides, saps? I has de contestar ara, així que afanya't. Bona pregunta. I ha de ser algo que tinguem en comú. No, dic, No. una persona que conegues tu, saps? No necessàriament, vamos. Que Bueno, digues, a buah, Pau López podríeu entrevistar-lo. hòstia, Pau López n'ha que portar-lo així. Però prepareu-se perquè el podcast no pot durar una hora. Una hora sols el que parlarà ell. No, bueno, Pau López està bé. Ah, Pau pues- López pues- és una... Pau López, ok. No sé qui és, però... Estudia filosofia. filosofia, ok, també. vale. És Ja veuràs. Ok. Bueno, pues eso. That's a Té un wrap. piercing en el mugro. Hòstia, No, ja no. Ja. Ja no. Ja? Bueno, el forat Bueno, estarà ahí, saps? Bueno, Bueno, ja els veig. Adéu. Anem a fer-se la foto. Tranquility Base here. The Eagle has landed.